Nuesa. Diu, Déu de l'Olimp, però mortal. És tan ambigua la nuesa del cos humà. Cim de bellesa, món ideal, àmfora grega, plenitud, breu de l'amor, silenci matinal. I alhora tèrbola, carnal atracció de finitud. Els ulls, el tacte, el decebut, delit febrós, baixen de l'alt celeste cim al maternal pou, a la fosca quietud del ventre. I l'home oblida l'absolut impuls que el mena cap al centre de la pura bellesa intemporal per estimar un gargot infinitesimal, àrid pel cim que aixeca un vent desconegut, un cos que envellirà, mortal, retut pel sec destí que ve de dalt, pel foll enyor d'un temps perdut.